Jo no sé si tu saps que Proust es va inventar una cosa que era allò del qüestionari Proust. Allò de pregunta-resposta ràpida, que als periodistes ens agrada molt i als convidats no, gens. No, perquè no els acostuma a agradar i a més ell no té capacitat de síntesi. No tinc capacitat de síntesi. Imagina't, baixem les llums perquè sigui com un tercer grau, Joan Maria, i començo a disparar. Quina és la teva paraula preferida? Estimació, segurament. On trobes la millor inspiració? A qualsevol lloc. No hi ha un lloc definit. A qualsevol lloc del temps i de l'espai, diguem-ne. Quin és aquell personatge que quan el llegeixes dius m'agradaria haver-lo creat a mi? N'hi ha tants, esclar. La literatura és que és immensa. No sé, és una cosa... Bueno, des del personatge de la Lolita de Nabokov, no sé, n'hi ha tants. Quin és aquell llibre que no et canses de llegir? Bé, no, n'hi ha uns quants que dius que els tens allò com a referència, no? Des de Lobo Antunes, Esplendor de Portugal, doncs ara estic llegint Vida i Destí, que segurament rellegiré, el mateix Proust per llegir-lo, no? Diguéssim, perquè la manera com s'expressa, hi ha molts llibres, sí. Afirma Pereira, per exemple, sí, també és un bon llibre, sí. I aquell que no t'has pogut acabar, pots dir noms? No, també n'hi ha bastants, sí, n'hi ha bastants. Intento acabar-los, però n'hi ha... Mira, un que agrada molt i que jo no he pogut és El Rayuela, de Cortázar, curiosament. Sí. També he trobat gent que em diu que decau a partir d'un cert punt. A partir de la mort del fill, de la maga, doncs diuen que decau. És possible que sigui així, sí. Completa'm aquesta frase, tu que ja n'has viscut un. Sant Jordi és... Sant Jordi és una festa dels sentits. Sí. Aquesta ha quedat maca, aquesta la posarem per Sant Jordi. Aquest programa ha començat amb una frase, penso que la sentida del gran Groucho Marx, que deia: trobo la televisió d'allò més enriquidora, cada cop que algú l'encén me'n vaig a una altra habitació a llegir un llibre. Què en penses? Què et suggereix? Home, que suposo que això no li agradaria que fos així quan posen una pel·lícula seva, no? Està bé. I ja que ets escriptor, per acabar, un adjectiu que et defineixi. Bé, potser polièdric, no sé.